Botiga i galeria d'art en un mateix espai se'n troben a Barcelona, però que a més estigui especialitzat en circ, no. Doncs aquesta és la proposta de Papallona Circus Art Shop, un establiment ubicat al barri de Santa Caterina. És un espai dedicat al món del circ. És un tot en circ on podem trobar des d'objectes per fer malabars o per penjar-se en un trapeci, fins a la posta exclusiva de galeria d'art. El local és de titularitat municipal, forma part dels espais públics que el districte de Ciutat Vella posa a disposició de joves emprenedors perquè puguin tirar endavant els seus negocis. El suport municipal es tradueix en lloguers assequibles, 100 euros al mes, durant un any. La veritat és que ajuda molt, no?, que algú hi pense en tu i t'ajudi, no?, per obrir un negoci d'aquestes característiques. Jo, de fet, crec que no l'hagués obrit si no hagués tingut aquesta possibilitat. Aquest establiment vol ser també un punt de trobada dels amants del circ. De fet, aquest és l'objectiu de Circòlica, l'entitat que l'ha impulsat i que des de fa 4 anys organitza els Premis del Circ de Catalunya.